Avui farem coques d'avena. El primer que faràs és pesar la quantitat d'avena que et corresponga. Aproximadament són 40 grams per persona. Això dependrà de la teva composició corporal, objectiu i necessitats. L'avena és en flocs. A continuació, afig mig sobre de llevat en pols, un ou, remou i vas afegir també mig plàtan. Podria ser també mitja poma o qualsevol altra fruita. Aboca el tot en el recipient de la batedora. Afig una poca de llet o beguda vegetal i bat tot fins que quede el més fi possible. Ja tens la mescla per a fer les teues coques. Afig una miqueta d'oli o mantega a la paella, encara que si és antiadherent no farà falta, però la mantega li donarà un toc a les teues coques, ja que després no afegirem res més. Fes les coques tan grans i gruixudes com vulgues. I repeteix el pas tantes coques com vulguis i emplata amb unes fulles d'alfàbega o similars.